Els llibres relacionats amb la situació política que viu Catalunya i els d'autors locals són els que més es busquen segons els llibreters reusencs. Entre els més venuts tampoc faltaran escriptors més clàssics com Ken Follett. La Rosa Vermella continua sent la més demanada a Reus, tot i que aquest any comparteix protagonisme amb la groga. Des d'Òmnium Cultural han instat a comprar roses amb aquesta tonalitat per donar suport als presos. L'Assemblea Nacional Catalana aprofita la diada per dur a terme una acció reivindicativa a la plaça Prim, on s'han instal·lat dues presons. La iniciativa vol reclamar novament l'alliberament dels polítics empresonats. El club de futbol Reus Deportiu aconsegueix la victòria al Albacete en el darrer sospir del partit, amb un gol de Gus Ledes. Amb aquests tres punts, els homes d'Àritz López-Garay tenen la salvació virtual a tocar. Bona tarda i benvinguts a l'informatiu especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi. Es tracta d'una jornada que es viu diferent, més enllà que sigui un dia laborable, sinó pel fet de la situació política que viu el país. Avui ens desplacem fins a la plaça del Mercadal per viure a peu de carrer com es viu aquesta jornada on roses i llibres són protagonistes. De fet, hi ha 112 parades, 12 de les quals són floristeries, 13 llibreries, 83 entitats i 4 mitjans de comunicació. El sector editorial engega avui una jornada intensa, es preveu intensa, perquè les previsions de vendes de llibres són bones, així són les sensacions. Més de mitja dotzena d'autors reusencs estrenen novetat literària en aquesta diada. I la nostra companya Mar Rovira es troba a peu de plaça amb una d'aquestes 13 parades de llibres. Mar, explica'ns de moment quins són els títols més demandats. Bona tarda. Doncs els llibres que estan tenint més bona rebuda, els èxits, són tots aquells relacionats amb l'1 d'octubre, com per exemple Operació Urnes. De fet, en aquest Sant Jordi hi ha hagut una proliferació dels llibres dedicats a aquesta matèria. Ara bé, els hi hem de destacar els llibres dels actors locals, com per exemple Colla Valls, Si tu m'escoltes, Maria Lluïsa Amorós, amb la casa de Rose Warren, o bé el de la col·laboradora d'aquesta casa, Marta Magrinyà, amb On ets, Anastàcia. Els llibreters estan satisfets amb la jornada, amb aquest mig matí de Sant Jordi, perquè el ritme de vendes va bé, però també perquè ahir van obrir les seves portes, les llibreries, i les vendes van anar molt bé. Remenar, trobar i comprar. Amb aquesta intenció han omplert la plaça del Mercadal els primers matiners de la jornada de Sant Jordi. Les parades farcides de roses de tots colors han acompanyat l'altre gran protagonista de la jornada, els llibres. Els grans preferits d'aquest any, autors locals, llibres del procés i exemplars premiats d'enguany. Doncs sobretot continua l'operació Urnes, els dies que faran anys, llavors els premis com Un amor, del Palomas, Jo sóc aquell que va matar Franco, la novel·la de Sant Jordi. Un dels ventes importants, el de Reus desaparegut, que són fotografies antigues de Reus, i dibuixant Reus. Tot i que encara no s'hagi arribat a l'equador de la jornada, els paradistes estan prou satisfets amb l'afluència d'aquest any, que ha caigut en dia feiner. Ara al matí està venint molta gent jove perquè les escoles surten aquí a la plaça a fer un tomb i mirar els nens petits i no tan petits, però per la tarda s'acostarà més pel tema dels adults. Bueno, a primera hora a la Canalleta venen a les escoles i així, i és el que demanen més són contes de lleta lligada, de pal, de la Rosa de Sant Jordi, i esperem ara que a l'hora del migdia comenci a venir els adults a agafar el top ventes. I és que Sant Jordi no entén d'edats. Els més petits també han aprofitat la diada per anar a escoltar contes a la plaça i buscar a les parades quins són els llibres que més els agraden. Això sí, amb els seus gustos molt clars. El meu conte preferit és el de Sant Jordi. El meu és de la princesa i el drac. Del Sant Jordi. Jo un del capità Calçotets. Perquè és molt guai, perquè fan contes i a mi m'encanten els contes. Alguns amb les idees ben clares i d'altres buscant inspiració. Centenars de reusencs han anat passant durant tot el matí per les parades esperant trobar algun llibre que els cridi l'atenció. No tinc prou cert, però voldria comprar un llibre que fos maco però en català. He vist un del Merlí que es titula Quan érem els peripatètics i m'agradaria llegir-lo. A lo millor el compro. M'he comprat dos llibres de contes pels meus nets i llavors una columna de foc del Ken Follett. Hi ha un de poesia del Sebastià Alsamora. Jo un de feminisme i un altre sobre un thriller. Sigui amb un llibre o amb una rosa, per un mateix o per regalar. És difícil avui tornar a casa amb les mans buides. Tot i això, encara queda molta jornada per endavant per acabar-se de decidir i trobar quina serà la lectura protagonista d'aquest Sant Jordi.
Sant Jordi és una bona oportunitat per estrenar-se en el món literari. Un exemple és l'exregidor de la Còria d'aquí de Reus, Ariel Santamaria, que ens presenta les seves memòries polítiques. Vestit amb un dels seus tratges a l'estil Elvis Presley i sense parar de saludar en cap moment, l'exregidor de la Cori, Ariel Santamaria, ha presentat les memòries polítiques del mandat que va viure com a regidor a l'Ajuntament de Reus. Ell mateix es defineix com un personatge incòmode pels representants d'aquell moment al consistori, ja que els seus objectius eren clars. Fer de xinxeta i carregar-me una mica el que era l'oasi polític reusenc. El que passa que, clar, ho vaig intentar fer d'una manera divertida, d'una manera doncs, de catxondeu, que es podia dir, per ser el jueves de la política. El que passa és que, clar, la meva situació va ser una cosa totalment innovadora i molts polítics que hi havia llavors al consistori no s'ho van prendre massa bé, saps? I l'alcalde s'ho va prendre com una cosa personal. Segons Santamaria, la seva irrupció a la vida política municipal era necessària, perquè molts ciutadans estaven cansats de la política clàssica i de veure sempre les mateixes cares. Jo tinc ADN de regidor per part de mare i de pare, però jo no, mai. Però en sec, mira, en sec als 30 i pico anys em va agafar un puntasso de que la situació municipal de la ciutat s'havia de canviar o de millorar o de modificar. Vist en perspectiva, Santamaria en fa aquestes valoracions. El polític en general se viu molt bé, però clar, t'ha d'agradar fer de polític, no tothom serveix. Jo servia per fer de polític Juanchi i per fer-ho doncs, un temps determinat, però estar allí anys i panys i estar dos mandats i tot això no. En el llibre, de més de 600 pàgines, l'exregidor inclou un manual sobre com crear un partit polític Juanchi. Durant l'acte de presentació, Santamaria s'ha rodejat d'amics i familiars. També ha comptat, entre d'altres polítics, amb la presència de l'exalcalde Lluís Miquel Pérez i de l'actual alcalde Carles Pellicer, les dues persones més citades al llibre. El passat és justament el punt de partida de Reus Desaparegut, de Francesc Olesti. En el seu llibre, el que mostra és un recull fotogràfic extens des del segle XIX fins al XX. Sabien que l'actual plaça Llibertat abans es deia plaça dels Quarters? O se'n recorden del cinema Cursal? Són alguns dels indrets fotografiats que fan recórrer un viatge en el temps a tot lector que fullegi el llibre Reus Desaparegut. L'obra és un recull fotogràfic que Francesc Olesti ha recopilat i ha descrit minuciosament. El llibre és una recopilació de més de 160 fotografies i postals antigues de Reus que van des de finals del segle XIX fins als anys 60 del segle passat. I aleshores el que faig és fer una descripció del que es veu a la fotografia lligat amb la història de la ciutat. Hi ha tres apartats diferents, un és el nucli antic, l'altre el centre vila i l'altre els afores. Les fotografies i postals incloses en el llibre mostren l'evolució que va patir la ciutat, un recull fotogràfic del fons personal de l'autor que porta tota una vida recopilant. Declarat col·leccionista d'afició i reusenc de passió, Olesti té prop de 4.000 fotografies d'abans i després de la Guerra Civil. Malauradament, doncs, per les bombes feixistes que van caure durant la guerra i després també per l'especulació immobiliària que hi va haver a principis dels anys 70, doncs està clar que van desaparèixer malauradament uns edificis que sap molt de greu que hagin desaparegut. No? Llavors, serà pel qui és gran, doncs tindrà una nostàlgia i per la persona que és jove doncs veurà coses que diràs, ostres, com pot ser que la ciutat fos així, no? Reus Desaparegut convida a fer un passeig visual pel nucli històric, pels barris i l'entorn de la ciutat, convertit en quelcom que ja no existeix, però immortalitzat gràcies a l'art de la fotografia. I tornant al present, aquest divendres s'ha presentat el llibre 1 d'octubre a Reus, un títol que recull les vivències d'aquesta data històrica. La celebració, la presentació, es va dur a terme a la Sala Santa Llúcia. 26 relats que expliquen les vivències durant la jornada de l'1 d'octubre a Reus conformen aquest llibre que s'ha presentat aquest divendres en un acte que ha omplert de gom a gom l'auditori i el hall de la Sala Santa Llúcia. Sota el nom 1 d'octubre a Reus, el dia que vam abraçar la llibertat, el llibre recull dues narracions per cadascun dels col·legis electorals de la ciutat, uns escrits explicats des de visions diferents per descriure el que els autors van viure aquell dia. Trobo que especialment per la ciutat de Reus explica o explicarà com ens vam sentir i tots els que hi érem, una mica un tros de cadascú de nosaltres i per tant podem trobar un llibre d'un dia que segur que durarà molt de temps i per tant és un moment perfecte per comprar-lo.
Les persones que han col·laborat en aquesta obra són representants de diverses entitats vinculades amb la ciutat, persones de l'actualitat reusenca, però també autors anònims. El llibre també incorpora diverses il·lustracions d'artistes de la ciutat amb obres també inspirades en la jornada de l'1 d'octubre, les quals estan exposades en el seu format original a la mateixa sala Santa Llúcia. És el testimoni de molta gent molt diversa d'edat i de pensament, potser i fins i tot d'història política, que han dit la seva, i això ens pot donar a tots. Jo no he llegit pas els textos dels altres, espero llegir-los, perquè ens pot donar una visió d'aquesta complexa societat en la qual vivim i que hem d'ajudar a tirar endavant com sigui. Durant la presentació s'han llegit fragments de relats, s'ha pogut gaudir de la música de la mà de Fito Luri i la germana de Jordi Cuixart ha llegit una carta escrita pel seu germà des de la presó, la qual també està inclosa en el llibre. Els escolars viuen aquest dilluns 23 d'abril d'una forma molt especial. Aprofitant que avui és una jornada lectiva, són moltes les classes que han aprofitat per sortir al carrer i passejar-se per aquestes paradetes de la plaça del Mercadal de Reus. El matí de Sant Jordi és sobretot perquè el gaudeixin infants i joves, ja que molts dels adults estan treballant. Així doncs, els escolars han omplert de bon matí els carrers i places del centre de Reus. Molts, els més joves, s'han passejat per les parades acompanyats dels seus professors. Alguns han aprofitat per comprar roses. Jo n'he comprat perquè és el dia tradicional de Sant Jordi i perquè li agrada molt a la meva mare i li vull regalar. Jo he comprat roses de xutxes per menjar-les i per regalar-li una al meu germà i una altra a la meva mare perquè el meu pare no voldrà. Qui més qui menys, tots els infants coneixen o han sentit explicar alguna vegada la llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un drac que es menjava la gent i després li havia trucat la filla del rei i després havia anat a la cova del drac i després el Sant Jordi va vindre i li va atacar i li va matar i després hi havia una rosa i li va donar. Hi havia un drac i el va matar i va sortir una rosa i de la sang del drac i ja. Mentre alguns compraven roses, d'altres es fixaven més en els llibres i moltes escoles han aprofitat per ampliar els exemplars de les seves biblioteques. La celebració de Sant Jordi també ha servit per atraure els joves de la ciutat. De fet, una de les novetats d'avui ha sigut la instal·lació d'una jaima a la plaça d'Evarist Fàbregas. Allí els diferents joves dels instituts reusencs han pogut conèixer l'artista Quico Misto. Durant tot el dia, centenars d'estudiants de batxillerat han participat en una de les novetats del dia d'avui. La plaça d'Evarist Fàbregas ha acollit la Bibliochil de Quico Misto, una jaima pensada per tal que els joves rebin una provocació literària. I a través de textos literaris s'intenta una mica que els joves entrin en aquest món de la literatura. La filosofia que hi ha darrere de la jaima és l'art de viure i l'art de viure a través de la literatura. Amb l'atenta mirada a l'artista Quico Misto, molts joves s'han quedat ben atents a les paraules que els animaven a viure tots i cadascun dels moments de la vida. Bé, avui fem diverses activitats, mentre aquesta està la de la jaima, que realment no ens han explicat què venim a fer, només ens han dit que després de l'activitat podem fer participar en un concurs, però suposo que té a veure amb la lectura. Ens ha explicat conceptes de com entendre la vida i que l'hem d'anar disfrutant cada detall i cada cosa que fem, mirar-lo, i ho ha fet també explicant, dient que hem de sopar. Sembla una mica tonto, però diu que quan sopem, sopem. Ens hem de fixar en el plat, saborejar cada cullerada. D'altra banda, des de les biblioteques també els hem presentat dues accions. D'una banda, mitjançant un mirall, han jugat a enriquir la imatge explicant què els transmet la Biblioteca Xavier Amorós, que enguany feia 15 anys, un seguit d'activitats que en tot moment han servit. El mateix dia que la Biblioteca Xavier Amorós complia 15 anys, també feia anys l'escriptor reusenc que porta el seu nom, Xavier Amorós, en el seu cas, en feia 95 d'anys. I per bufar les espelmes d'aquest doble aniversari, l'entitat ha volgut retre homenatge al literat reusenc i ho ha fet llegint i música diversos dels seus poemes. A més, a partir d'ara, la biblioteca incorporarà una fotografia de Josep Maria Ribas i Prous de Xavier Amorós quan regentava les Amèriques, un comerç de teixits al carrer Llobera. Per la seva banda, el poeta ha donat a la biblioteca un total de 150 títols de la seva col·lecció particular. Amb aquesta empenta literària, la Biblioteca Xavier Amorós encara els seus reptes de futur.
seguir creixent en el sentit d'usuaris, d'arribar a públics nous, d'arribar a donar aquesta base, cultura de base a tota la ciutadania, que sigui accessible per tothom. Aquest seria un repte important, perquè som conscients que hi ha espais on encara es queden allunyats els serveis bibliotecaris. I l'altre també, doncs, fer més ressò dels fons patrimonials que existeixen a la ciutat, els fons bibliogràfics, que també és una riquesa de la ciutat a la que hauríem de donar valor. Sant Jordi és sinònim de llibres, però també de roses. En el dia d'avui, la tradicional és la roja, però des d'Òmnium Cultural han engegat una campanya per animar una miqueta la venda de roses grogues, amb motiu, doncs, per donar suport a l'alliberament dels presos polítics. Ara mateix, la nostra companya Mar Rovira es troba davant d'una d'aquestes paradetes d'aquí, de la plaça del Mercadal, on venen tant grogues com vermelles. Mar, explica'ns, què és el que s'està venent més? Doncs mireu, en aquesta parada les roses roges competeixen amb les roses grogues, però els floristes diuen que de moment s'estan venent més les roses vermelles, les roses tradicionals, malgrat que comparteixen protagonisme, evidentment, pel context polític actual, les roses grogues. Segons el sector, està previst que en aquest Sant Jordi es venguin 7 milions de roses arreu de tot el país, el que representa un 20% més respecte l'any anterior. Nosaltres ens hem passejat aquest matí per la plaça del Mercadal i pels carrers del voltant, i aquest n'és el resultat. Blanques, blaves, blaugranes, petites, gran, roses amb el Sant Jordi, la princesa o el drac. Roses de tots tipus, per tots els gustos i amb preus que oscil·len des dels 3,5 als 7 euros. El bon temps i que la diada sigui un dia laborable ha animat les vendes, les quals van a bon ritme segons les floristes, que estimen que se'n vendran moltes més respecte a l'any passat. De moment bastant bé, o sigui, ahir està molta gent, molt afluència, molt maco, i el dia acompanya també, que és molt important. De moment és una miqueta diferent al dematí, hi ha molts nens que venen amb l'escola a veure-ho, però de moment bé. La veritat és que el temps també acompanya, fa bon dia, així que esperem que bé. La rosa groga i reivindicativa ha estat una de les protagonistes d'aquesta jornada cultural. He comprat aquesta perquè la trobo supermaga, dels colors de la bandera de Catalunya, que penso que avui per mi és un dels dies més macos de l'any, perquè, no sé, demostra molt d'amor cap a tothom. I res, he comprat aquesta rosa pel fet bueno, dels colors que representa, no? Sobretot en aquests dies que ens trobem amb tot el que està passant políticament. I bueno, és una cosa personal i me l'emportaré cap a casa. La rosa sempre me la regala el meu marit, la vermella, no? Jo li compro un llibre, però aquest any hi haurà llibre i rosa, perquè pues, se necessita ser solidari. I s'ha de ser el groc. I més com més ho prohibeixin, més groc. I per trons els nostres. Ara ve la rosa més venuda, la vermella. La tradició mana, així com la celebració dels anys d'amor. Entre els que avui han comprat roses també n'hi havia que ho feien per primera vegada, com aquesta veïna de Badajoz, que ha vingut a visitar la família. Pues nada, que yo he venido y de que estoy viendo estas cosas me estoy quedando... Hola. Así, ¿a qué? Així me venen un Nacho i diran, mira d'on anda Regina. El refrany diu que una flor no fa estiu. La rosa sí que ho fa per Sant Jordi. La reivindicació política també s'ha fet present en aquest dilluns 23 d'abril. L'Assemblea Nacional Catalana està duent a terme una acció de protesta a la plaça del Prim. De fet, s'hi van i trobaran dues presons que simulen una petició, un reclam de la llibertat dels presos polítics. En la Diada de Sant Jordi també hi ha hagut lloc per a la reivindicació. Liderat per entitats com l'Assemblea Nacional Catalana, des de primera hora del matí, la plaça del Prim s'ha despertat amb dues gàbies que simulaven dues cel·les d'una presó. L'objectiu ha estat reclamar la llibertat dels presos polítics. Desenes de persones hi han participat. La mecànica de la reivindicació ha estat tancar-se un darrere l'altre a l'interior de la gàbia per tal de solidaritzar-se amb els empresonats. L'acció també ha volgut que tot aquell participant visqués de primera mà què se sent quan un està empresonat. Molts d'ells han assegurat també que aquesta reivindicació ha de servir per prendre consciència de la situació que s'està vivint a Catalunya. I arribats en aquest moment, és el moment de fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies d'esports i de cultura. A la segona part de l'informatiu repassarem la victòria roig i negre del Reus Deportiu davant del Girona amb un resultat final de 3-5. Fins ara!
El club de futbol Reus Deportiu aconsegueix la victòria davant l'Albacete gràcies a un gol de Gus Ledes al minut 94, en l'última jugada del partit. La permanència ja és a tocar. El premi lluny del municipal arriba en un gran moment, a falta de 6 jornades per finalitzar la competició regular i quan al Reus només li queden 3 punts per assegurar la salvació. Un Reus molt poc ofensiu i que no ha generat ocasions clares de gol s'avisa acorralat ben d'hora per l'Albacete. Els blancs han gaudit de la primera ocasió del partit al minut 4 quan Badia ha actuat després d'un xut creuat des de dins de l'àrea d'Arroyo. Els rojinegres han buscat el contraatac, però els locals evitaven la sortida de pilota reusenca. L'han trobada els del Baix Camp al minut 34 ha estat David Aro, qui després d'una gran jugada combinativa ha enviat la pilota a córner. No milloraven les coses en l'inici de la segona meitat de partit. L'Albacete ha continuat pressionant alt, però no ha pogut evitar la primera aproximació del Reus. El 59 Miramont ha rematat de cap de la sortida d'un córner, però la pilota ha sortit molt desviada. La primera ocasió perillosa en la represa ha estat obra de Dani Rodríguez, del 66. El migcampista blanc ha engaltat amb la cama dreta un potent xut que ha sortit desviat per sobre del travesser de la porteria de Badia. El Reus ha patit en els últims instants de maig davant un Albacete que ha provat sort amb els rebots. El més destacat, el del local Gàfor al minut 90, que ha sortit també desviat per sobre del travesser. Ja al temps afegit, el Reus ha sabut aprofitar una falta de Chus Herrero sobre Frank Càrbia. L'ha picat Gus Ledes per definir-la a la perfecció i transformar el gol amb una paraula: permanència. El segundo tiempo ellos empujan mediante saques de banda, balones al área, acumulan gente y nosotros nos defendemos, que hemos defendido sensacional todo ese tipo de circunstancias. Y la última falta, pues bueno, el tener el equipo un especialista, que ya lo demostró durante la primera vuelta, nos ha hecho ganar el partido. Justo o injusto, para el partido es de empate, pero bueno, hoy ha caído de nuestro lado como otras muchas veces no ha caído, ¿no? Amb la victòria, el club de futbol Reus Deportiu aconsegueix ja els 47 punts que els situarien a tocar de la salvació. Sumar una victòria més en les següents 6 jornades faria que el Reus s'assegurés definitivament la plaça segona l'any vinent. Podrà fer-ho la propera setmana davant un rival complicat, el Zaragoza de Nacho González, divendres vinent a les 9 de la nit a l'estadi municipal. I qui també s'ha emportat la victòria aquest cap de setmana ha estat el Reus Deportiu d'hoquei. Ha guanyat a casa del Girona amb un resultat final de 3-5 gràcies a un gol de Raúl Marín. Han vist com el partit es capgirava en les acaballes, però ho han sabut salvar amb nota. El Reus Deportiu s'ha imposat davant el Girona en un maig que no ha fet justícia als gironins. A 7 minuts d'iniciar-se l'encontre, Romà Vancell ja ha obert la llauna després d'un intent fallit de Marc Torra. Raúl Marín ha estat l'autor del segon al minut 10 després d'un llançament sec fruit d'una gran jugada individual. Manel García ha vist la segona blava i la directa l'ha servit el nou del Reus, posant el 0-3 al marcador. Àlex Rodríguez ha enviat la bola al fons de la xarxa al minut 15 després d'una passada de Torra, fent pujar el 0-4 al marcador abans d'entrar al túnel de vestidors. A la represa, els de Jordi García han perdut pistonada i el 36 ha arribat el primer gol local de la mà d'Oriol García. Al minut 46 l'àrbitre ha xiulat la desena del Girona, però Marín no l'ha pogut transformar. Els reusencs han pecat de confiança i a 3 minuts pel final Borja Ramón ha fet pujar el 2-4 a l'electrònic. Encara no estava tot dit i quan restaven 20 segons, Borja ha aprofitat una passada de Marc Palau per posar el 4-3. Semblava que res més podia passar, però a 4 segons pel xiulet final, Marín ha fet el seu hat-trick particular a porteria buida. Al final ens ha tocat patir, jo crec que d'una manera innecessària. No li vull treure mèrit al Girona, tot el contrari, perquè amb un 4-0 ha seguit insistint i bueno, li ha faltat ben poc per obtenir el premi, no? Content pels 3 punts, disgustat perquè el meu equip només ha competit 10. Amb aquesta victòria, els de Jordi García sumen 58 punts i segueixen tercers a la taula classificatòria, per darrere el Liceo i el Barça, que ja té la 5ª copa consecutiva a tocar. El Reus jugarà el proper partit fora de casa contra l'Alcoi. Serà dissabte 28 d'abril a 8:45 del vespre. Una de les novetats de Reus Ciutat de la Música 2018 és la continuïtat del Verd Music. El cicle Camarida, Vermut Reusenc, Talent Musical i Patrimoni Artístic es va estrenar aquest passat divendres. Amb música acabem i donem final a aquest especial informatiu de la Diada de Sant Jordi. Recordin, però, que a partir de les 4 de la tarda seguirem aquí, en aquest punt de la plaça del Mercadal, per fer el programa especial de Sant Jordi. Així que no se'l perdin, els esperem tots aquí i que acabin de passar una feliç diada. Thank you.
cap sol t'ofereix el temps. La calor persistirà entre nosaltres durant tota la diada de Sant Jordi. Demà dimarts tindrem un ambient mig assolellat. Les temperatures seguiran la mateixa línia, fins i tot una mica més altes, tant les màximes com les mínimes. Les màximes poden arribar a superar els 22 graus. I finalment el vent bufarà feble de component est amb cops entre 10 i 20 km per hora.